El nostre dubte és el següent. Tu saps qui són els faraons? Amb els egipcis, no? Sí, però aquesta no és la pregunta. No, això és per introduir la pregunta. Vale? Saps les estàtues dels faraons, no? Sí. Saps que n'hi ha que tenen barbeta? Sí. I n'hi ha que no en tenen de barbeta? Sí. Tot té un per què. Sí. Vale? Preguntem això, per què uns tenen barbeta i els altres no en tenen? Les estàtues. Pues no sé. Què sé. Digues alguna A veure, cosa, digues una resposta fàcil. ingènua d'aquesta. Jo què sé, no tenia cuchilles, no? Canelons, no? Canelons? Diu dels canelons. Sí, però porten perilla. Per què porten perilla o no porten perilla els canelons? Perquè porten perilla o no porten perilla els canelons. Sí. Bueno, doncs jo crec que depèn del caneló, si s'afeita o no s'afeita. Què diu ara, què diu? Mare Déu. No, però això ja va per algú... Aquesta resposta ja l'han dit. El tema va de cornamentes, va de cuernos. El faraó, quan moria, el que tenia barbeta era el que li havia fotut més els cuernos a la dona, el que havia menjat més figues. Llavors li anava creixent el palet a sota de tot el que es menjava. Per mala sort, el que moria sense perilla, pues, va morir verge, tio. Moria verge. A veure, Maiden, no vas desencaminat, Pots? No, la cara diu perquè els faraons, perquè els homes tenen barba, però... No, dins els homes, les estàtues que són homes, hi ha uns faraons que tenen perilla... En aquella època no hi havia dones. A veure, Marc, escolta, Marc, a veure. La meva teoria és que, com que eren molt joves, quan arribaven a ser faraons, encara no els sortien pèls a la barba. Home, és una bona teoria, però no és la bona. Nyau. Perquè uns tenen perilla i els altres no. Exacte. Aquesta és la qüestió, doncs no. No, ni tu ni la Kela podeu? No, bueno, la Kela diu perquè uns manen i els altres no, llavors els que manen els hi creix... No, però són faraons i els dos manen. Faraons, llavors... No va per aquí, però és un altre intent. És un altre intent. És un altre intent. Molt bé, els nostres amics. Quan era l'època aquesta hi havia temps per treballar, molt de temps, perquè les piràmides està clar que no es fan en 2 dies. Però per descansar també hi havia temps, perquè si no descanses no produeixes. Això els egipcians ho tenien claríssim. I res, en els seus temps lliures ja hi havia inventat l'esport aquest del futbol. I quan hi havia partits molt destacats, els reis faraònics els deixaven les barbes llargues, se les pintaven amb els colors del seu equip, i s'anava a veure el partit amb la barba pintada del seu equip a veure el partit. Si el rei egipci era d'un club de futbol, portava barba llarga. Si no era perquè no li agradava el futbol, doncs no portava barba. Aquesta és la meva resposta. O sigui que la seva teoria és que si són aficionats al futbol o no. Per això uns porten perilla o els altres no. Sí, jo crec que va per aquí això, Ui. No ho he explicat bé, això. És una resposta molt bona, És fisiològic. I avui ens quedarem amb una miqueta de la polla. Tan harto. Però bueno, abans d'acabar direm la resposta del concurs, això sí. Sí. Bueno, per la gent que ha aguantat fins al final, els que morien en perilla era perquè morien i estaven casats, els altres no estaven casats. Era així de fàcil. Mira que és fisiològic això. Estava en l'enciclopèdia espanyola de la mitologia d'en Francisco Franco. La setmana que ve, Egipte. una més. D'en Quico.